Bon dia a tothom. Gràcies per convidar-me a participar en aquesta jornada de debat vostre. Em dic Benet Salelles i treballo d'advocat a Catalunya i he tingut participació i relació amb alguns dels assumptes que darrerament han estat objecte, no, de més centralitat en la vida política i judicial a Catalunya. Bé, en el cicle en el que ens trobem en l'actualitat, sabeu que s'ha iniciat per l'ingrés a presó de Pablo Hasél. La condemna concreta que està executant és una condemna per dos delictes que són especialment controvertits des de fa temps en el món judicial espanyol, que és el delicte d'injúries a la corona i el delicte d'enaltiment del terrorisme. Jo no vull, evidentment, plantejar aquesta qüestió com una qüestió nova, com una qüestió que ha aparegut ara com una mena de bolet, no? Sinó que la situació que es viu en el cas de Hasél el que fa és explicitar una problemàtica que és contínua, no? En el que existeix una continuïtat ja, no? Amb l'anterior cicle de mobilitzacions de la tardor del 2019, quan va aparèixer la sentència de l'anomenat judici del procés contra els líders del procés independentista català, on vaig tenir l'oportunitat també de participar en el judici davant del Tribunal Suprem, i en aquell judici es van explicitar, no, i es van fer evidents moltes de les problemàtiques que el sistema jurídic i institucional espanyol arrossega des de la seva transició, no, de la final de la dictadura en el que nosaltres hem denominat, no, el règim del 78, no, en referència a la Constitució de 1978, que és la que fa el segella, no, aquesta transició. Per què? Doncs perquè hi ha unes pràctiques, no, uns hàbits, no, com diríem, del sistema institucional, que el que han fet ha estat demostrar especialment en determinats sectors, com el sector de la judicatura, en el que els valors i la ideologia del sistema de la dictadura anterior ha continuat, no, d'alguna manera fins al dia d'avui. Això, evidentment, amb una certa subtilitat. Jo no estic dient ni que tots els jutges a l'estat espanyol siguin d'extrema dreta i siguin d'aquesta ideologia, però sí que és veritat, no, que en les altes institucions de l'Estat, en el Tribunal Suprem i també en les institucions especials com l'Audiència Nacional, que és el Tribunal Central on es va jutjar Pablo Hasél i on es jutgen els delictes d'injúries a la corona, els delictes de terrorisme, no? Aquesta tipologia específica, doncs sí que és veritat que s'ha mantingut una cultura, una praxi, una perspectiva jurídica que és coincident amb l'imaginari, amb els valors i amb la mirada que tenien els jutges del franquisme. I, per tant, doncs, hi ha una perspectiva des de la idea d'unitat de la pàtria, no? I, per tant, de sobreprotecció de la qüestió nacional, del projecte nacional espanyol, no? I també de disminució i d'una visió molt reduïda, no, de quin ha de ser l'àmbit d'exercici del dret a la llibertat d'expressió i del dret a la llibertat de reunió i tot el que són el catàleg de drets civils i polítics, que és molt coincident o és molt similar, no, entre el que s'havia produït diguem-ne en el règim anterior i el que d'alguna manera ha anat continuant a través d'aquestes estructures superiors, no, del Tribunal Suprem, de les escoles judicials, dels jutges que han format els jutges, fins al dia d'avui. El delicte concret d'injúries a la corona és un delicte que ha estat fortament criticat per moltíssimes entitats de drets humans i des d'una perspectiva política, des de molts actors polítics, evidentment, d'entrada de tots aquells que som republicans, però el que jo penso que és un element molt clau, no, és la sentència que dicta el Tribunal Europeu dels Drets Humans en el cas Enric Estern i Jaume Roura contra el Regne d'Espanya, que és una sentència més en la que vaig poder participar, en la que s'havien condemnat a dos joves que havien cremat una fotografia del rei Joan Carles i de la reina Sofia en el transcurs d'una manifestació independentista i que van ser condemnats per aquest delicte d'injúries a la corona, que ara ha estat condemnat també Pablo Hasél. No? En aquell cas, el Tribunal Europeu dels Drets Humans ens va donar la raó que es havia vulnerat la llibertat d'expressió, que aquest delicte, com estava configurat a l'estat espanyol, no era respectuós amb la llibertat d'expressió i en aquella sentència feia una fortíssima censura, no? En el sentit de dir que la llibertat d'expressió només pot ser limitada quan es tracti de discursos d'odi i que, evidentment, expressar crítiques cap a la forma de l'Estat, cap al titular qui és el cap d'Estat, doncs no només entren dins de la llibertat d'expressió, sinó que són necessàries, no, en una societat que es digui a si mateixa que és una societat democràtica.
Bé, el segon delicte pel que ha estat condemnat Pablo Hasél és el delicte d'enaltiment del terrorisme. És un delicte que també és molt controvertit, que exigiria probablement que tinguéssim un debat d'hores o de dies, perquè la qüestió del terrorisme és una qüestió molt complexa, però jo penso que és important que tinguem clar, des d'una perspectiva teòrica, que és un delicte que també se solapa moltíssim amb el que és l'exercici de la llibertat d'expressió, perquè el que fa és condemnar expressions verbals, pictòriques, visuals, musicals, etc., que d'alguna manera el que fan és elevar o justificar, glorificar, diríem en anglès, l'activitat terrorista. I llavors això significa que en uns tribunals que tenen aquesta perspectiva, que us deia, tant d'uns valors tan poc permeables a l'exercici de la llibertat d'expressió, doncs moltes opinions, moltes expressions relatives a fenòmens que s'han catalogat de terrorisme en el passat, però que molts d'ells també tenen un altíssim component polític, doncs evidentment poden acabar, com ha passat en el cas espanyol, de tantíssims rapers jutjats i condemnats per aquest delicte. Això també és una qüestió que arrosseguem de la cultura jurídica espanyola, que té a veure amb el fet que el 1995, quan es fa el nou Codi Penal, el primer Codi Penal que es diu de la democràcia, s'eliminen aquests delictes, s'elimina el que llavors era l'apologia al terrorisme, però l'any ja, amb el primer govern conservador de José María Aznar, ja es modifica el Codi Penal per introduir aquest delicte d'enaltiment i justificació del terrorisme. I passa una cosa que és molt freqüent, jo penso que l'ha detectat molta gent i bona part de l'acadèmia l'ha denunciat, que és que a l'estat espanyol, cada vegada que governa la dreta, del que seria la dreta dura, s'endureixen les normes penals, es col·loquen jutges més conservadors encara a les estructures superiors que permeten escollir jutges del Tribunal Suprem, el Tribunal Constitucional, etc. I que, en canvi, quan governa l'esquerra, diguem-ne, o l'esquerra més suau, però el Partit Socialista, o en l'actualitat el Partit Socialista en Podemos, aquestes reformes no són mai revertides, aquests jutges no són mai remoguts i, per tant, l'Estat i tota la seva estructura institucional sempre, des del 78 fins ara, l'única cosa que està fent és anar cada vegada més cap a la dreta, perquè no hi ha cap tipus d'alternança en aquesta qüestió. I, de fet, aquesta és la demostració que aquests delictes, que són tan controvertits i tan polèmics en el nostre Codi Penal, no han estat modificats per cap dels governs socialistes, com tampoc ha estat eliminada la llei Mordassa ni la reforma del Codi Penal que es va fer el 2015, que ha endurit moltíssim els delictes contra l'ordre públic, que és una de les altres grans batalles en el nostre país, la concepció que es té sobre l'ús de l'espai públic com a espai de protesta, com a espai d'expressió i que arran de les protestes de la tardor del 2019 contra la sentència dels líders del procés, que no oblidem, també és una condemna per un delicte, que és el delicte de sedició, que és un delicte que es basa també en aquesta afectació a l'ordre públic, el que ens demostra és que el conjunt de les institucions no entenen de forma democràtica l'ús d'aquest espai públic, sinó que el que volen és que només accepten aquelles expressions que adulen el poder, que elogien el poder i que, a més ho fan de la manera que el poder entén que s'ha de fer. I quan això no és així, entenen que les institucions s'han atacat i que hi ha d'haver una resposta repressiva molt dura. Jo penso que les protestes que nosaltres tenim en aquests moments no es poden desentendre de tot aquest context, de tot aquest magma cultural, ideològic, i que, a més, posen sobre la taula una problemàtica de gestió també de l'ordre públic en relació a la utilització de les bales de goma, de les bales de foam posteriorment, que han portat a l'amputació, a la pèrdua d'ulls de molts de manifestants i que això està generant moltíssima ràbia i moltíssima indignació entre els joves especialment i la població que s'està manifestant aquests dies, perquè la resposta davant de les protestes que critiquen la repressió és més repressió, més dura, amb més violència i, per tant, és un cercle, diguem-ne, que en termes de justícia no està funcionant de cap de les maneres i, per tant, jo penso que són debats que en aquests moments tenim molt vius en el si de la societat catalana i que, a més, es combinen amb diferents plans, diguem-ne, de protesta i de manera que el que comença com una protesta
per l'empresonament de Pablo Hasél, en l'actualitat, doncs, per l'espai en el que s'està produint, no? Amb molt de protagonisme, no? En l'espai de Catalunya, no? Doncs s'està combinant amb altres protestes, amb altres indignacions contra aquest funcionament institucional, i penso que també no podem oblidar, no? de cap de les maneres que això ve combinat, a més, en un context de fortíssima crisi social, no? Especialment també on les persones joves, les més afectades, no? Veuen com aquest sistema institucional no els ofereix cap alternativa de garantia material, de garantia de vida, i per això, doncs, per exemple, l'última protesta que vaig veure ahir a la nit, no? A Terrassa portava una pancarta plantejant, doncs, per uns joves que volem futur, no? I penso que el debat de joves, futur, no? Està també sobre la taula, i que és al final la circumstància també material que està empenyent aquesta protesta. És una protesta, evidentment, per la llibertat d'expressió, però és una protesta per la llibertat d'expressió en un conjunt institucional que no està donant sortida a les condicions de vida del conjunt de la societat, però també especialment de la gent jove. Bé, espero que us serveixi l'anàlisi, i qualsevol cosa, doncs, sempre a la vostra disposició, i seguim lluitant i treballant. Molta força. Fins aviat.